Sóc el fantasma de l'òpera. Bé, de fet, des que em van operar d'estètica, la meva cara s'assembla al George Clooney. I ara em dedico a baixar a la platea per a convidar a les mosses més maques a passar una vetllada amb mi, al soterrani de l'òpera. I allà prenem unes copes i després fem una mica d'exercici mental. Juguem als escacs, la meva gran afició. Més tard em disfresso de lleig i em dedico a espantar de matinada els empleats de la neteja i el vigilant nocturn. Perquè quan un ha sigut tota la vida un fantasma, no pot deixar de ser-ho així com així.